Miren com pela Don Paco la taronja. Podré tenir la corona allà i jo la tallaré a l'aire, a veure. La part fa molt estreta, llevar-li tot el blanc i no llevar-li la carn. Si se fa estreta, pues, la carn se queda ahí, i si se fa ampla, la carn se'n ve darrere i no se la poden menjar. No la fiqueu així, perquè podria caure. Jo la faré espaiet, que ho veieu. No se fiqueu nervioses, que això no així, això és molt fàcil, ja ho haureu vist a la televisió, com ho fan altres concursants, en fi. A més, així també en família, Has ficat la vinya darrere perquè no es trenque, o qui trata de no trencar-se. I trau la corfa sencera. Bueno, ja podem començar, i ja veurem qui la pela millor. Ja. Cuidao en tallar-se, Bueno, s'ha acabat, ja anem a veure qui l'ha pelat millor. Ui, quasi se la mengen, quasi se la mengen. Està clar qui s'ha guanyat el premi, Don Paco. No fa falta ni que ho mire vostè, perquè jo ja tinc que s'ha guanyat. Ara a replegar els premis. Anem a per els premis! Les tres ho han fet molt bé, però jo crec que està clar qui s'ha portat el premi perquè s'ha guanyat la nostra novensana, les 25.000 pessetes! L'enhorabona i l'enhorabona a les tres. I arriba el nostre joc de les vedrioles. Així tenim els numerets, a què li tocarà eixir, anem a buscar a què li tocarà eixir. Ja tenim el primer número, el número 2, el número 50, que hi porta el número 50, el número 50 i el número 12, que hi porta el número 12, el 2, el 50... Home, ja tenim així el 50, el 12, i mos falta... Home, ja tenim així. Ja estem tots. Hola, com te diuen? José. Tu també tens cara de novensà, no? També. Que casualitat, no? Són les coses. No sé. Tu també eres novensà? No. Com te diuen? Miguel. I tu? Josep. Josep. Pues anem els tres. Vingau així. El primer que me traga una moneda continua, i ja podeu començar a furgar. Ja, vinga, ja. El nostre guanyador per ahí. Ja tenim el nostre guanyador. Jo he vist una moneda per ahí. Una moneda està per terra. Aquí li ha caigut. Pues ja agarra-la i donem-la. Vinga, ràpid. I ja s'ha acabat, que és una moneda sola. No m'he buidat la petriola. Una només. Pues igual, dice-les, és sopa de mà. Este és sopa de mà. Bueno, qui ha tret aquesta moneda? Qui ha sigut? Ell, segur? Tu una altra... Ai, però si hagués vingut correguet, me l'hagués donat, hagués continuat tu. Ai, clar, me tens que donar. Estem ahí guardant-se duros, i no era això, tenia que donar-me la moneda, però jo vos dono a vosaltres 5.000 pessetes per així i 5.000 pessetes també. Enhorabona. Josep, a tu t'agraden molt els duros, A
Ramon, Has tret uno i dius, oh, no, vas a veure si cuida la pedriola. m'ha d'arreglar la dentadura. Ah, t'has d'arreglar la dentadura. Doncs pues anem a veure si tens sort i t'arregles la dentadura i quan somrius i el sol. Perquè mira quines pedrioles temperatura. A guanyar diners, on estan, on estan? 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 A guanyar diners. Josep ha vingut a guanyar diners. Vine així. Hi ha una pedriola que està buida, però hi ha una que està prou plena allà. Me tens que triar 4. Me les tens que assenyalar només. Mira-les. Se veu algo? Es veu algo? 4. 4. Ija, Esta tenim una. ija, 2. 3 i 4. Ja tenim les 4. Estes no les ha volgut Josep, me les quede jo. I anem allà, Josep. Vine així, que així se veu millor. Vine, posa't així. I anem a veure què te dona la primera pedriola. Te dona 3.000 pessetes. Anem a veure la segon, que te donarà la segon. 5.000 pessetes i 3.000 se planta allà en 8.000 pessetes. Tens molta sort o què? no està mal, no? Sí, no està mal, no està mal. Anem a veure l'altra. 1.000 pessetes, ai, te plantes en 9.000. No està mal tampoc, mira, no està mal. Més val això que res. 9.000 i l'última te dona 5.000 i tens 14.000 pessetes. Josep, ara tens que tindre molta vista, que no te caiguen els dents. Dic al triar la pedriola. La primera. La primera. La primera. Anem a veure si l'arreglem la dentadura. No, t'ho dia per si... Ai, a veure... Està buida, Crec que està buida, Està buida. Ah! Buida. Si ho multipliquem per 5, quan serà? 900.000 pessetes! Però no estava buida. Perquè tenies 2 pitxetes només, poca vista has tingut. Ai, però t'emportes 80.000 pessetes! Enhorabona. I anem a estalviar, com tots els dies, les nostres 5.000 pessetes. A guanyar diners, on estan, on estan? A guanyar diners, on estan, on estan? A guanyar diners. I a guanyar diners també ve vostè des de sa casa, si sap on es troba el nostre campanar. Hi ha un telèfon per la gent que viu a Alacant, un altre telèfon per la gent que viu a Castelló i un altre telèfon per a la gent que viu a València. A on sonen avui les nostres campanes?